Aquí amb lo David aquí han pujat amb un termicón salvatge ara. Castellenroy. També l'està marcant el voltor. El David està allí baix. Ha baixat molt el David. Jo em sembla que tiro cap al pla. Està molt carregat allí dalt. Aquí el pantano de Santana. Tot el pantano Santana aquí. Santana, els picons. Ara m'he salvat d'un punt baix, però baix, vamos. A punt d'aterrar. Aquí baix, Castelló Farfanya, Os de Balaguer, Vilanova la Sal, Balaguer. Me l'ha marcat ara aquí un Mixó. Sanyo. (1945) Balaguer, Camarasa. Els altres han tirat cap a Àger. Foradada aquí. Aquí Artesa de Segre. Arribant a damunt de la plana de la Força. Aquest poble es diu la Força. Allí ponts. Pantano Rialp. Bueno, cap al Solsonès ara toqui. Allí hi ha Oliana. Això és Pons. Pantano Rialp. Aquí hi ha Gualter, que està a tope. Li deu faltar molt poquet. De la presa de Rialp. Mira, mira. La presa aquí.
moto. Impressionant el pantà Rialp. Jo acabo de passar ponts ara, estic damunt del pantà Rialp. Això és Tiurana, la Tiurana nova, Oliana, Oliana, el Coscollet, l'Adrià que ve per aquí, que no el veig, i ara cap a Solsona, a veure si arribem. El camí està pintat. La Collada Clara, que m'havia quedat superbaix, i l'Adrià ha aterrat ara, aquí a Bassella. Està tapat. Solsona. Els que van aterrar abans. Hi havia de tot.